Molt bé, estimats i estimades alumnes, estranyeu-vos els cinturons perquè avui parlarem dels pronoms febles que substitueixen el complement directe i el complement indirecte. Això sí, en el cas del complement indirecte, només parlarem d'aquells complements indirectes i pronoms de tercera persona. Comencem. El complement directe. Per substituir el complement directe per un pronom, el primer que hem de saber és si aquest complement directe és definit, indefinit o neutre. En cas que sigui definit, el substituirem pels pronoms el, la, els o les, en funció de si és singular o plural i de si és masculí o femení. En cas que sigui indefinit, l'haurem de substituir pel pronom feble en, i en cas que sigui neutre, l'haurem de substituir pel pronom feble u. Però què és un complement directe definit, un complement directe indefinit o un complement directe neutre? Doncs ara ho veurem. Començarem pels definits. Un complement directe definit, que recordem que haurem de substituir pels pronoms el, la, els o les, és un complement directe que comença amb un article definit o un demostratiu. Ara veurem un parell d'exemples del primer cas, amb articles definits. Saluda el forner. Aquí tenim un complement directe, el forner, introduït per l'article definit el. Doncs aquest complement directe l'haurem de substituir pel pronom feble el saluda. El segon exemple, paga la matrícula. Aquí tenim un complement directe, la matrícula, introduït també per un article definit, en aquest cas femení, la. I aquest complement directe l'haurem de substituir pel pronom feble la. La paga. Fàcil, oi? Ara veurem un parell de casos amb demostratius. Llegeix aquests llibres. I tenim un complement directe introduït per un demostratiu, aquests. I l'haurem de substituir pel pronom feble els, perquè en aquest cas és plural. Els llegeix. I ha vist aquelles pel·lícules, complement directe, aquelles pel·lícules amb un demostratiu, aquelles, en aquest cas femení, i l'haurem de substituir pel pronom feble les. Les ha vist. Fins aquí els complements directes definits. Ara veurem els complements directes indefinits, que recordem que haurem de substituir pel pronom feble en. Què és un complement directe indefinit? Doncs és un complement directe sense determinar o introduït per determinants amb quantificador. Què és un complement directe sense determinar? Doncs aquí en tenim un. Construeixen cases. Quantes en construeixen? No ho sabem. Quin tipus de cases construeixen? No ho sabem. Sabem que construeixen cases d'una manera indefinida i general. Aquest complement directe, cases, és un complement directe indefinit i l'haurem de substituir per pronom feble en. En construeixen. I ara veurem un parell de casos amb complements directes indefinits i quantificats. He plantat un arbre. Aquí tenim el complement directe, un arbre. Sé que n'he plantat un, però no sé quin arbre he plantat, ni de quina mena d'arbre es tracta, ni res d'això. Per tant, segueix sent un complement directe indefinit. N'he plantat un. Hauré de fer servir el pronom feble en aquest cas apostrofat, perquè el verb comença amb vocal. N'he plantat un. I fixeu-vos que el quantificador, un, apareix darrere del verb. L'hem de conservar, no ens el podem carregar. Veurem aquest segon exemple. Feia molta pena. És exactament el mateix. Molta pena és el complement directe i porta un quantificador. Molta. Doncs aquest quantificador ha d'aparèixer darrere del verb. L'hem de conservar. Com que és indefinit, substituïm aquest complement directe pel pronom feble en feia, la pena, en feia molta. Com que té un quantificador, l'hem de conservar. En feia molta. I fins aquí els complements directes indefinits. Ens falta el neutre. Atenció, el complement directe neutre l'haurem de substituir pel pronom feble u. I què és un complement directe neutre? Doncs els complements directes neutres estan constituïts o bé per un pronom neutre, això i allò, o bé per una oració substantiva. Primer veurem el primer cas. Aquí en tenim un parell, molt senzill. Explica'm això. Això és un complement directe constituït per un pronom neutre. Doncs explica-m'ho. I mira allò, un altre pronom neutre. Doncs mira-ho, pel pronom feble u. I ara veurem el segon cas, més complicat, el de l'oració substantiva. Fixem-nos en aquest parell d'exemples. No sé què vol. Què vol és un complement directe i si ens hi fixem conté un verb, per tant es tracta d'una oració subordinada. Una oració subordinada que fa la funció de complement directe. No sé què vol, doncs no ho sé. I el segon cas ha dit que no vindria. Que no vindria és el complement directe. I també té
un altre verb en subjuntiu. Es tracta d'una oració subordinada. Ha dit que no vindria, i aquesta oració subordinada, que fa la funció de complement directe, l'haurem de substituir pel pronom feble u. Ho ha dit. Fins aquí els complements directes neutres. Sí, fem un repàs. Aquests complements directes poden ser definits, indefinits o neutres. Si són definits, els haurem de substituir per el, la, els o les. Si són indefinits, pel pronom feble en. I si són neutres, pel pronom feble u. Ara veurem la manera, o intentarem entendre, com distingim els pronoms febles, els complements directes, perdoneu, indefinits dels definits. Aquest concepte que a vegades ens sembla tan complicat. Ens imaginem que tenim una fruiteria i que tenim una sèrie de fruites que volem vendre. Aquí tenim 3 peres grogues, 3 peres vermelles, 2 taronges i 2 pomes. Molt bé, doncs el fet d'haver-les venut el podem expressar de diferents maneres. Veurem uns quants exemples. Venem fruita, en aquest primer cas. No sabem quanta fruita hem venut. Sabem que n'hem venut, no sabem ni quanta ni quin tipus de fruita hem venut. Per tant, es tracta, aquest fruita, d'un complement directe indefinit i el substituirem senzillament per en. En venem. Hem venut molta fruita. Ara ja sabem alguna cosa més. Sabem que n'hem venut molta. Seguim sense saber quanta n'hem venut exactament ni quin tipus de fruita hem venut. Per tant, segueix sent un complement directe indefinit, però en aquest cas està quantificat pel quantificador molta. Doncs ja sabem que aquest quantificador molta ha d'anar darrere del verb. L'hem de conservar. No ens el podem carregar. N'hem venut molta. Tercer cas. Hem venut 3 peces de fruita. Aquí ja sabem que n'hem venut 3. Ara seguim sense saber quines exactament hem venut, perquè podem haver venut 2 peres i una poma, 2 taronges i una pera groga. No sabem quina fruita concretament hem venut. Per tant, segueix sent un complement directe indefinit i en aquest cas també quantificat, quan l'exemple anterior, i aquest quantificador l'hem de conservar després del verb. N'hem venut 3. Ara veurem el quart exemple. Hem venut les peres vermelles. Ara ja podem dir exactament quina fruita hem venut. Hem venut aquestes 3 peres. Aquest complement directe, les peres vermelles, és un complement directe definit i, per tant, l'haurem de substituir per un pronom feble de complement directe definit. Les hem venut. Sabem quina fruita hem venut. Aquestes 3 peces. I en l'últim exemple hem venut 2 peres grogues. Tenim 3 peres grogues i sabem que n'hem venut 2, però no sabem quines 2 hem venut. Ara bé, sí que sabem que siguin quines siguin les que hem venut, són peres grogues, per tant són 2 d'aquestes 3. Segueix sent un complement directe indefinit i quantificat. N'hem venut 3. Aquí m'he equivocat, N'hem venut 2. I en aquest cas, com que sabem que són grogues, podem afegir aquest adjectiu al final de l'oració i precedit de la preposició de. N'hem venut 2 de grogues. No sé si aquest rotllo de les peres us ha clarificat alguna cosa. Espero que sí. Seguim. Quines formes poden adquirir aquests pronoms de complement directe? Doncs, primer de tot, per saber quines formes poden agafar, ens hem de fixar en si col·loquem aquest pronom abans del verb, com en aquesta columna primera d'aquí, o després del verb, com a la segona columna. Els veurem un per un. El pronom el. Si va abans del verb, pot tenir la forma plena, el tinc, o la forma apostrofada, l'he vist. I si va després del verb, tenir-lo, fixem-nos en aquesta forma, tenir-lo, i veure'l, apostrofat. En el cas de la, abans del verb, la miro o l'observo, plena o apostrofada. I en el cas de després del verb, només la forma amb guionet, mirar-la. Fixem-nos bé, en aquests exemples d'aquí, diu, la utilitzo o l'uso. Per què una va apostrofada i l'altra no, si les dues són femenines i són singulars? Doncs perquè el pronom feble la funciona exactament igual que l'article la. I recordem que la no s'apostrofa si el verb o la següent paraula comença amb vi o amb u àtones. Sí? És exactament igual que en el cas dels articles. Els conec si va abans del verb, o conèixer-los si va després del verb amb consonant o u, o mira'ls si el verb acaba amb vocal. Les entenc abans del verb o entendre-les amb guionet després del verb. Només hi ha una forma per cada cas. En parla o n'ha parlat, si va abans del verb, i en funció de si el verb comença en consonant o en vocal, i parlar-ne o parlen, amb guionet o apostrofat, després del verb. I en el cas de l'últim pronom, del pronom neutre, ho veu i veure-ho. Només hi ha una forma per cada cas, molt més senzill.